Com a novetat, en aquesta cinquena edició, podem dir que s'ha fet un treball transversal, donat que coincidien en el mateix espai de temps el Dia Internacional sobre el Consum Responsable, també sobre la violència de gènere i la violència en general, i hem trobat que, doncs, com són punts que bueno, ens afecten a tots i qualsevol tipus de violència és violència, també sobre el medi ambient, doncs hem trobat que podien estar inclosos dintre d'aquesta setmana de consum responsable. Això és com a novetat. I des de la nostra part, doncs, hem creat tallers a les escoles perquè trobem que la conscienciació des de ben petits, ensenyar i promoure la cura i la necessitat de preservar el nostre espai és important. I fem tallers amb nens, amb infants des de P5, tercer, i sisè, i també quart d'ESO. També farem aquí als safareixos un taller com fer sabó natural, herba litoral, que això és de medi ambient, però bueno, entra dintre d'edat, faran una plantació que comença aquest dissabte, per cert, faran una replantació de, es diu Bellotes, jornada bellotera a les Bassetes. Sempre abans de les compres de Nadal, que comença més ja el Black Friday, hi ha aquest consumisme tan general, doncs és per anar fent doncs, tots aquests espíndoles de com s'ha de comprar, de quina manera, d'una manera més responsable. I com sempre el que diem, que les nostres accions afecten també doncs, en el medi ambient i en moltes altres activitats. Són dues activitats molt interessants que es fan al mercat dels divendres. Es fomenta d'aquesta manera un mercat i una compra de proximitat amb dues activitats de temes de gestió de residus, com són que tenim una activitat que es diu Adeu Plàstics d'un Sol Ús. Aquesta activitat l'organitza la Mancomunitat Penedès Garraf, on la gent que porti tres ampolles de plàstic, se li donarà una ampolla de vidre. I qui vagi a comprar amb el carret de la compra o amb un envàs, amb una bossa, li donaran unes bossetes de malla fins a exaurir existències. I el mateix dia tenim el Reparatrac, que és també, en aquest cas, organitza el Consell Comarcal Medi Natural, amb altres entitats i Generalitat i Diputació i tema de residus, però que el que es fa és que la gent es pugui reparar autoreparació, és a dir, que tu pots portar un petit electrodomèstic, una bicicleta o un aparell electrònic, et donaran eines, hi haurà un tècnic i et dirà com l'has de reparar. Quina és la idea? Doncs que si tu tens una torradora, abans de comprar-ne una altra, mira si la pots arreglar, no? Que per tant ja tenim un residu menys. Recepta de cuina que fem en directe, que és de truita d'espigalls i patates, que la farà de més un establiment d'aquí del municipi, és un establiment vegà, que fa el Veggie Foods, i que a més qui la fa a més és una persona que a més és un IMSD en productes alimentaris, per tant té aquest coneixement, que ho farà amb un producte origen Garraf, de la Pioxa, que a més són els espigalls, per tant producte autòcton, també hi ha totes les activitats que s'estan fent aquesta setmana amb la llotja, per tant formem part de la llotja amb aquesta activitat, amb productes ecològics també del mateix mercat, i donarem una recepta. Que la gent, un punt de llibre, que a la gent sempre li agrada molt tenir punts de llibres, per dues bandes. Una banda que serà vegana, sense ous, amb farina d'arròs, i una altra amb ous, perquè amb ous ecològics també del mercat.